Bé, bona tarda. Benvinguts al Centre de Lectura de Reus. Aquesta entitat, i dins la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, té el plaer d'oferir aquesta tribuna a la presentació del projecte La nova cooperativa catalana de crèdit, una iniciativa engrescadora. La conferència és a càrrec de Maria Àngels Cabassés, professora titular d'Economia Aplicada de la Universitat de Lleida. Ha participat en diversos projectes d'àmbit europeu, espanyol i català. Ha escrit diversos llibres i articles de recerca. Actualment és investigadora del grup de recerca reconegut per la Generalitat, el Centre d'Estudis sobre Joventut i Societat, el JOVIS, i el seu interès és l'estudi del mercat laboral juvenil i la garantia juvenil. Entre d'altres, lidera un projecte nacional sobre la garantia juvenil. També tenim la Carme Miró. La Carme va néixer a Reus, estudiant de Ciències Empresarials a la Universitat de Barcelona. La seva vida laboral ha transcorregut entre la informàtica i la banca, amb una experiència de quasi 14 anys al Centre de Càlcul de Sabadell i, posteriorment, prop de 25 a geogràfiques a Caixa Tarragona, desenvolupant diferents tasques per diverses zones geogràfiques, tant de Tarragona com de Barcelona. Actualment, i motivada per la pèrdua de les nostres caixes, forma part del primer Consell Rector de la Cooperativa Catalana de Serveis Financers. També tenim a Joan Oliver, que és empresari i president de la Cooperativa Catalana de Serveis Financers, i es defineix com un català molt emprenyat. Va néixer a la Masó, ha viscut a Valls, a Sant Joan d'Espí i una etapa de jove a Guayaquil, a l'Equador. Prové del món de la microempresa, com a autònom i com a soci i administrador de societats limitades. Sense estudis específics en economia, la crisi el va portar a col·laborar amb la plataforma d'afectats per la hipoteca i precisament en accions de la plataforma i diverses converses i reunions amb negociadors de Catalunya Caixa, va ser on va prendre consciència de que no podíem acceptar les coses tal i com estaven. Així doncs, feta aquesta presentació, deixo que escoltin aquesta iniciativa que avui ens presenten aquí al centre. I per començar, dono la paraula a Maria Àngels Cabassés. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda a totes i a tots. És un plaer estar aquí a Reus. Jo sóc de Lleida. Jo sóc professora a la Universitat de Lleida i doncs m'he quedat molt sorpresa de veure la vida cultural que tenen aquí a Reus. No és així a Lleida, no és el mateix. Jo el que voldria dir és que avui jo no estaria aquí i nosaltres no estaríem aquí, segurament, si l'any 2008 no hagués començat una crisi econòmica molt important, una crisi econòmica que va començar, com sabem tots, ja no cal parlar-ne perquè ja se n'ha parlat molt, derivada de doncs, molts problemes del sistema financer, una crisi que queda difícil de dir, ja fa més de 9 anys que va començar aquesta crisi. Dit així, frapa una mica, perquè doncs, sembla ahir que vam començar i que vam sentir doncs, que queia el sistema financer i que començava aquesta crisi econòmica. Doncs no, fa més de 9 anys que estem en crisi. Per tant, com deia, aquí no estaríem si no s'hagués produït aquesta crisi econòmica derivada del sistema financer, perquè no haguéssim pensat un grup de ciutadans, jo menys poder que el Joan i la Carme i molts que estan treballant en aquest projecte, jo el poc que puc col·laborar, doncs no haguéssim pensat en la necessitat d'una nova entitat o d'un nou ens que ens ajudés a repensar doncs, tot aquest sistema econòmic que en aquests moments jo crec que ha fet fallida. Però jo el que vull transmetre és que amb aquests 9 anys i mig de crisi,
doncs el que ens ha deixat a tots plegats doncs és un món o un moment amb menys drets econòmics i amb menys drets socials. I quan dic això, en un moment en què tenim menys inversió pública, tenim menys salaris, tenim més deute públic, perquè malgrat tot el que ha passat de retallades i tot el que ha passat, doncs el deute públic està creixent, i per tant estem en un moment en què, a més, podríem dir que el que s'ha instal·lat en les nostres vides o en el nostre sistema econòmic és la precarietat laboral. Aquest és l'objecte del nostre grup de recerca, treballar i estudiar per què en aquests moments, especialment el col·lectiu juvenil, està patint aquesta precarietat laboral. Una precarietat laboral que nosaltres definim que està basada en la temporalitat, contractes temporals, amb contractes a temps parcial, amb baixos salaris i amb un tema molt important que és la sobrequalificació. Per tant, estem en un moment econòmic en què estem creixent, això ens diuen les macroxifres. Ahir mateix la Comissió Europea ens deia la crisi no s'ha superat, malgrat s'està creixent amb xifres macroeconòmiques, però aquestes xifres no estan arribant als ciutadans de cap manera. Estem veient, com dic, el col·lectiu juvenil, que és el col·lectiu que se suposa que ha de formar part d'aquest país i ha de construir aquest país en una situació molt precària. Aquells que no es queden aquí marxen, perquè n'hi ha molts que marxen, perquè decideixen emprendre el seu camí a altres llocs. Com deia, la Comissió Europea ens diu esteu creixent, però ho esteu fent de manera que, per dir xifres, sou el país amb la taxa més elevada de temporalitat. Ens deia que de mitjana, un altre informe ens diu que de mitjana aquí a Catalunya les persones que treballen de mitjana van tenir 2,5 contractes l'any 2016, això no és poc. Ens diuen que la taxa de pobresa entre els treballadors és de les més altes d'Europa, està superant el 13%, això vol dir que aquesta precarietat laboral està fent que tinguem treballadors que estan treballant però en unes situacions que els situa al llindar de la pobresa. Ens estem ficant en un moment en què la desigualtat del nostre país està creixent, és a dir, el 20% més pobre i el 20% més ric cada vegada s'allunya més. A més, s'està allunyant més. Si féssim càlculs a nivell dins d'Europa, veuríem que la diferència entre els sous més baixos i els sous més alts, aquí la diferència és molt més elevada. Per exemple, el cas danès, a Dinamarca, entre els sous més baixos i els sous més alts només hi ha 3 vegades de diferència. Aquí estem ratllant les 6 vegades, per tant, estem duplicant. La desigualtat és font de problemes econòmics i font de problemes socials, això que quedi clar. Per tant, estem en un moment en què nosaltres estem encapçalant tot això, ens ho diu Europa fa 2 dies. Veurem quines receptes ens donaran. Jo crec que ens donaran unes molt males receptes. I ens diu, tot això us està passant perquè hi ha manca de coordinació entre determinats sectors públics, hi ha un molt baix suport a les famílies, i ho afegiria i a les petites empreses, perquè Catalunya, més del 90% en aquests moments són petites empreses, la majoria sense treballadors, és a dir, autònoms, i cada dia trobem que en el mercat laboral cada dia hi ha més falsos autònoms, és a dir, quan algú entra a treballar se li demana que es faci autònom per treballar en aquella empresa, per tant això és més precarietat laboral. I ens diu ells, ens diu Europa, que tenim la taxa de temporalitat més elevada, estem de tal manera que només ens supera Grècia. Per tant, estem en un moment en què aquest model econòmic que nosaltres tenim avui és un model econòmic que ens porta per un mal camí. I aquest model econòmic, que també ha estat fruit d'aquests 9 anys i mig de crisi i que ha estat fruit de totes les decisions que s'han pres durant aquests 9 anys i mig de crisi, per exemple, donar 65.000 milions d'euros al sistema financer, aquell que ens va portar la crisi, de moment només n'han tornat 2.000 milions, n'hi ha alguns que defensen que calia rescatar aquesta banca,
d'acord? Però el que no pot ser és que tinguem una banca que l'hem rescatat amb diner públic a costa de retallades en un moment en què ens ha deixat trinxat el nostre mercat laboral, però no se li exigeixi que es retornin aquests recursos i que cada dia veiem que estan obtenint més beneficis, per tant, perquè surten a la tele dient que hem obtingut aquests beneficis. Per tant, unes decisions que han fet una reestructuració bancària que també ens ha portat ens ha derivat doncs, a que tinguem ara una concentració bancària, pocs bancs. Aquests pocs bancs estem veient que cada dia tenim menys oficines, per tant, quan busquem una oficina, cada dia hem de pensar quin han tancat, quin no han tancat, concentració. La concentració bancària, a qui dona poder no és al ciutadà, a qui dona poder és a la banca, perquè el poder de negociació doncs, queda més concentrat i queda més amb poques mans. Per tant, en aquests moments, doncs, nosaltres estem més desemparats. Per això estem aquí, perquè volem, d'alguna forma, o pensem, que aquest model econòmic que ens estan deixant, i especialment pels nostres joves, no és el model econòmic que voldríem. Si afegim que a Catalunya, a més, doncs el dèficit fiscal o el problema autonòmic, per dir-ho d'alguna forma, doncs ens està fins i tot mermant més, és a dir, la manca d'inversions aquí a Catalunya fa que puguem créixer menys i per tant no només tenim menys recursos, sinó que ens creixem menys per culpa de no tenir aquestes inversions, doncs aquest model econòmic en aquests moments és urgent. Si volem fer un canvi del que està passant, necessitem fer un canvi de model de creixement econòmic. No podem tornar a fiar l'economia a com ho fiàvem abans de l'any 2008. Només turisme, que està bé, però no només turisme, serveis, que estan bé, però no només serveis, sinó que el que cal és industrialitzar aquest país, cal apostar pel valor afegit, cal apostar per la recerca i cal fer moltes més actuacions que jo ara no destriaria perquè estaria molta estona, però sí que crec i estic convençuda que hi ha un conjunt d'actuacions que en aquest moment són urgents i que s'han de tirar endavant. Per tant, en un moment en què tenim aquest mercat laboral, en un moment en què tenim aquesta estructura econòmica a Catalunya, petites empreses, per tant, molts autònoms que intenten tirar endavant, doncs cal, el finançament és importantíssim. És necessari doncs, que tothom puguem tindre un suport financer, però no un suport financer d'aquells que tenen el poder. Necessitem retornar una mica als orígens de lo que van suposar les caixes, no? Les caixes en el seu origen, abans de començar doncs, a fer les coses malament, doncs, era aquella banca propera, aquella banca que coneixia el seu territori, aquella banca que ajudava a fer allò que tocava, allò que calia. En aquests moments hem de repensar-ho tot i hem de fer-ho de forma diferent. I per tant, no s'hi val que aquells que tenen el poder ens hi ajudin, sinó que per tant, per això hi ha iniciatives ciutadanes que volem tirar o que tenim ganes de fer les coses d'una altra manera. Veiem que en aquests moments tenim el debat de les pensions. És un debat que no és menor i és un debat que ens hi va a tots, aquells que ja estan jubilats i aquells que, pels que estan jubilats, jo crec que el tema no és tan preocupant, però aquells que ens hem de jubilar, veurem si ens podrem jubilar, en quines condicions. Perquè el tema de les pensions no només és de recursos. Si en aquests moments estem creixent econòmicament però no arriba als ciutadans i no som capaços de fer un mercat laboral amb condicions dignes i amb ofertes de qualitat, i que els nostres joves tinguin un futur i una projecció en la seva vida, puguin tindre una projecció continuada dins el mercat laboral, doncs les pensions perillen, no només perquè estiguin mal gestionats els recursos, sinó perquè el que necessitem és canviar aquest model econòmic. En aquests moments la temporalitat i la parcialitat hi és perquè hi ha els mateixos llocs de treball que roten. El problema és que ara no estem creant molts més llocs de treball d'elevada qualitat. I aquest és un problema seriós. Per tant, quan el model econòmic s'ha de canviar, requereix de suport
de suport de les institucions, és a dir, una aposta clara des de les organismes, una aposta clara des del sistema financer, perquè realment tots aquells que tenen iniciatives i tots aquells que volen tirar endavant puguin tirar endavant i perquè s'aposti per aquells sectors que realment val la pena. Direm, és que poder s'ha d'estudiar per a quin model econòmic hem de canviar. Ja estan tots els estudis fets. La Generalitat té un document magnífic que és Estratègia 2020, una estratègia que explica clarament cap a on s'ha de tendir i de quina forma s'ha de fer. Però el que vull dir és que el sistema financer és molt important tenir recursos i tenir aquell suport per tirar endavant aquestes iniciatives. De totes maneres, els jovents, perquè és més del jovent, estan inventant noves formes de fer empresa. Per exemple, per citar-ne alguna, el diari El Crític. El diari El Crític és crowdfunding, ells van fer una crida a que la gent financés aquell projecte i ells fan un projecte amb un sentit determinat. Per exemple, m'he apuntat perquè he buscat alguns exemples. Tenim el cas de Som Energia, també és una cooperativa que el que intenta és avançar en un altre tipus d'energia que no sigui l'actual, sinó fer un gir i un canvi. Per tant, la joventut està buscant noves formes de fer indústria o de fer empresa amb noves formes de finançament, perquè busquen cooperativistes, partícips del seu projecte, perquè no només és un projecte empresarial, sinó que són projectes amb un motiu social. És a dir, la innovació social ha estat i ha entrat dins de l'empresa i també en la forma de finançament. Per exemple, Sostre Cívic. Sostre Cívic també és una associació que promou una nova forma d'habitatge, una nova forma que els joves puguin buscar habitatge. Per exemple, a Barcelona, en aquests moments, ja m'explicarà algú quins jovent es pot formar una família, buscar una casa amb els sous que hi ha i amb els preus que hi ha. És evident que s'han de buscar noves formes. Per exemple, una cooperativa d'autogestió de la salut, que es diu COS. Totes aquestes que els estic dient busquen participació de socis col·laboradors, préstecs participatius, pràctiques de micromecenatge. És a dir, la crisi ens ha situat en un moment crucial, important, en un moment en què les coses s'han de començar a fer d'una forma diferent. I per fer aquestes coses d'una forma diferent necessitem fer girs. Jo sóc de les que crec que cal fer en aquests moments agafar polítiques públiques i fer-les de forma complementària i coherent. És a dir, fer actuacions aïllades ara en aquests moments no té sentit. El que té sentit en aquests moments és coordinació, complementarietat i coherència. I a partir d'aquí, buscar de quina forma hem de fer aquest canvi de model de creixement econòmic. Per qui? Per què? Per un motiu claríssim. Perquè els nostres joves, els més afectats en aquest moment en el mercat laboral, puguin tenir un projecte de vida. I tenir un projecte de vida vol dir poder formar les seves famílies i poder tirar endavant la seva vida. Perquè en aquests moments, aquí, som dels països en què l'edat de fecunditat és de les més altes. Això vol dir que tenim implicacions no individuals, sinó implicacions socials. Menys fills i, per tant, una altra forma de vida. I què vull dir? Vull dir que hem de buscar noves formes per finançar, noves formes de coordinar i de complementar totes aquestes polítiques públiques que ens portin a un model de creixement diferent i fer-ho de forma diferent, tot. De moment, jo crec que aquesta iniciativa, la idea que té és fem una cosa amb la gent i per la gent, perquè necessitem canviar tot el que està passant. Sabem que tot és molt difícil, tot és molt complicat, però nosaltres manifestem la nostra voluntat. I quan dic això, estic dient que no només hem de buscar polítiques complementàries i polítiques coherents des de l'àmbit públic, sinó que hem de tornar a apostar per situar el dret al treball, el dret a l'estabilitat laboral en el centre de les nostres vides. Perquè tenir un treball ens dona dignitat. Tenir un treball vol dir que fa país i, per tant, en aquests moments, si volem que hi hagi nous llocs de treball de qualitat
i per tant, perquè les nostres persones joves puguin viure en aquest país, és necessari fer les coses diferents i per tant apostar per aquestes noves formes de finançament, perquè estem veient que fins i tot ara els tribunals europeus estan traient tot el que ha fet el sistema financer fins ara. I estic parlant de les clàusules sòl, és a dir, ha de ser el Tribunal Europeu qui digui no, ho heu fet tot molt malament. Les despeses de notari, estem veient també que hi ha tota una moguda, i ara entrarà una altra moguda, que és la de l'IRPH, totes aquelles hipoteques que estan taxades amb l'IRPH, també ja es trobaran amb un altre pleit. Per tant, hem de conviure amb aquest sistema financer que ens ha portat on ens ha portat, de la forma que ens ha portat, que han de ser els tribunals europeus qui tregui els colors amb tot això, que estem veient que tenim un Banc d'Espanya que ha estat incapaç de controlar i de veure el que ha passat durant aquests anys i fins i tot ara, també els tribunals han de fer veure els colors de tot això. Què vull dir? Vull dir que si ara hem d'estar en mans dels grans bancs, dels pocs bancs que queden, dels pocs bancs que han concentrat el poder, que han començat a expulsar gent, que estan tancant oficines, que estan mantenint el poder, ja ens estan dient, per sobreviure ens apujaran comissions, etc, etc. Doncs aquests són els que ens han d'ajudar a fer aquest canvi de model de creixement perquè tots puguem tindre aquest futur. Doncs jo crec que són necessàries noves iniciatives i que és necessari fer les coses d'una altra manera, absolutament diferent a com s'ha fet fins ara. Jo no vull parlar més d'economia perquè sé que el que dic doncs, és molt dur i molt complicat, però després, si voleu, podem entrar en un debat i podem parlar-ne. Jo donaria la paraula a la Carme, que us explicarà doncs, la seva experiència en una entitat concreta. Moltes gràcies. Bueno, hola, bona tarda. Primer que tot, gràcies per estar aquí amb nosaltres. I jo el que us volia presentar primer, doncs, com sabeu, estem muntant una cooperativa, la cooperativa de serveis financers, que volem que sigui doncs, en futur una cooperativa de crèdit. Estem aquí per exposar-vos el nostre projecte, però jo abans de presentar-vos també us vull explicar una mica d'història sobre el cooperativisme al món, perquè per arribar fins on estem ara, primer hem de saber el que ha passat als nostres abans passats. També, com sabeu, he treballat en una entitat bancària que ara ja ha desaparegut i això d'alguna manera de mi em toca, no? Em toca perquè vaig estar treballant 25 anys, pràcticament la meitat de la meva vida vaig estar allà. Llavors, primer us anava a fer una mica d'història de com va evolucionar el que és la Caixa Tarragona, que per desgraciadament ja no en queda ni rastre. Vale. Va ser per allà als anys 50, quan la Diputació de Tarragona es va proposar crear una caixa. Les altres diputacions dels altres territoris ja les havien creat, havien arribat al nostre territori, les teníem a Tarragona, teníem la Caixa de Pensions, teníem la Caixa de la Generalitat, que després es va esdevenir la Caixa de la Diputació de Barcelona, teníem la de Girona i la Caixa i el Mont de Piedat de Lleida, que és la més antiga, que es va crear l'any 1880. Llavors, la Diputació, el 15 de setembre de 1949, presenta el projecte de crear una caixa. El Consell ho accepta i l'any 1952 ja comencen a obrir la primera oficina a Tarragona, el que és la Rambla Nova d'ara, que en aquella època es deia la Rambla del Generalíssimo, número 27. Aquesta va ser la primera oficina i llavors teníem com a president de la Diputació, com a governador civil teníem el senyor González Sama i el director general de la Caixa va ser el senyor Mateo Ruiz. Llavors Llar comença a treballar i l'any 53 ja presenta beneficis. El fet de que tingués beneficis i només portava un any tenint ja la seva vida li permet dotar un fons social per poder repercutir en el que és amb el benestar de la gent i en el que és l'obra social. Segueix creixent i el següent any, el 54, ja va escampant-se pel territori de Tarragona i obre l'oficina a Tortosa. Evidentment, la següent oficina a obrir va ser la de Reus,
no precisament a la plaça Prim on va estar molts anys, sinó a la Raval de Jesús, número, me sembla que era 27 o 29. A partir d'aquí va començar a créixer, es va trobar que les serveis centrals de Tarragona havien quedat petits i a la mateixa Rambla del Generalíssimo, més a prop de la plaça Imperial Tàrraco, va adquirir un local i on va crear els seus serveis centrals. Com a Tarragona va començar a tindre molt d'impuls el tema de la petroquímica, de la indústria i de la construcció, també es va quedar petita. I el 73 es proposen ja fer les instal·lacions de la seu central a la plaça Imperial Tàrraco, que és la que nosaltres hem conegut fins que ha desaparegut. I l'any 75 es va inaugurar. A partir d'aquí comença a créixer i també llavors ja intenta travessar el que és la província de Tarragona i s'instal·la a la província de Lleida amb una oficina i després de 2 anys se'n va a Barcelona i després de Barcelona ja fa un salt a Madrid i s'instal·la una oficina al carrer Alcalá de Madrid. També li va fer una gran embranzida perquè va adquirir les oficines que tenia la Caixa Madrid, que anteriorment havien sigut les caixes rurals dels pobles. Això també va ser una zona en què va tindre un gran creixement. En resum, us puc dir que tot aquest gran esplendor va arribar l'any 2001 en què l'entitat tenia 1.240 treballadors i l'any 2007 tenia 322 oficines. A partir d'aquí, l'any ja 2007, diguem-ne, va començar la seva davallada i ja es pot dir que bueno, fins al 2010, que tots ja sabem com va acabar, no se sap si, bueno, se sap que va ser una mala gestió dels directius, el tema del govern, el tema de la crisi immobiliària, la qüestió que, bueno, que la Caixa Tarragona s'ha quedat amb el nostre record. Llavors, a partir d'aquí, ja que us he fet les meves menes, perquè doncs, bueno, suposo que tots la recordareu perquè qui més qui menys hi va entrar per alguna de les oficines, jo us volia fer una introducció al que és el cooperativisme al món, ja que nosaltres hem format una cooperativa. Us diria que el cooperativisme al món es data de començaments del segle XIX i tenim dos grans personatges que són els pares del cooperativisme. Tenim el Charles Fourier, que va ser un francès, en què es basava ell en formar unes comunitats que eren activitats agrícoles i de serveis, però va pensar que es havia de tindre en compte i es havia de valorar com a més important el treball, el capital i el talent de les persones que el formaven. Eren els falasteris, que en deien, i això eren comunitats de cooperatives. Però va arribar un moment que aquestes comunitats de cooperatives la podien formar com unes 400 famílies i el que volien és que els edificis, al final l'edifici fos únic sol on hi hagués unes instal·lacions comuns, com podien ser els graners, com podien ser les cuines, i que cada qual aportés el treball segons el seu talent. Aquest moviment, el que és aquí a Europa, no va tindre gaire seguidors. Es va estendre molt cap als Estats Units i cap a Mèxic. Llavors aquí tenim un altre originari de Gal·les, el Robert Owen, que va ser un altre empresari industrial, que aquest és el que es basa en molt de les seves idees del cooperativisme actual. Aquest va invertir en una fàbrica, va tindre els grans coneixements i es parla de que ell i 6 deixebles més van formar el que se'n diu els Provost de Rochdale, a prop de Manchester, a Anglaterra, i era una indústria textil que tenien el problema de que la revolució industrial havia deixat, diguem-ne, la societat estava bastant convulsa, estava molt explotada, i llavors ens van reunir perquè havien de fer molts esforços per aconseguir els seus productes de primera necessitat. Llavors això va ser el 28 d'octubre de l'any 1844, on estem tirant al voltant d'uns 250 anys enrere, 150 anys enrere, el tema de la formació de les cooperatives. Aquest es pot dir que és els pioners de Rochdale són els promotors de tot el cooperativisme i el que van servir per sentar les bases, perquè es van organitzar, van crear, estava format en un principi per 28 socis fundadors, els quals van aportar una lliura esterlina, i d'aquests 28, com a anècdota, hi havia 27 homes i una dona. Aquí van crear les seves normes i van crear els seus principis, que es van basar principalment amb el principi d'adhesió lliure, podia entrar i sortir tothom que volgués, el control democràtic, podia entrar a la democràcia i ja es practicava a l'edat mitja, vull dir, tothom era lliure de poder entrar, la neutralitat política i religiosa, independentment del pensament que tingués cadascú,
es bonificaven les compres que es feien a l'empresa, vull dir, era per fomentar que la gent anés a comprar a la pròpia cooperativa i així li donava moviment. Els pagava un interès limitat al capital, perquè els treballadors també aportessin el capital a la cooperativa per poder tindre capital social. Les vendes es van pactar, que també es havien de fer al comptat, perquè com llavors el tema del treball, com deia la Mel Àngels, que ara està malament, llavors també hi estava, la gent no tenia una estabilitat laboral i llavors compraven a crèdit, no podien pagar i algunes cooperatives van fer fallida. I el tema que molt van considerar molt important va ser l'educació. Pensaven que si les persones se les educava, que era el pilar més important del cooperativisme perquè pogués avançar. Tots aquests principis els ha recollit l'ACI, que és l'Associació Internacional de Cooperatives, que es va crear en un congrés internacional a Londres l'any 1895. Va convertir aquest dogma com el moviment que han agafat totes les cooperatives. Però llavors l'any 1937 es van començar a modificar i finalment a Manchester el 1995 es van aprovar els que són els 7 paràgrafs definitius del que és el cooperativisme actual. Que aquests 7 estan resumits amb l'adhesió voluntària i oberta a tothom, la gestió democràtica per part dels associats, participació econòmica per part dels associats, autonomia i independència, educació, formació, capacitació, informació, cooperació entre cooperatives i interès per la comunitat. Això ho podíem resumir amb 4 fonamentals, que és una persona un vot, el principi de l'autoajuda, el principi d'autoresponsabilitat i el principi de l'autoadministració. Aquest va ser el moviment que teníem a Anglaterra d'alguna manera, però llavors a Alemanya va néixer el Friedrich Raiffeisen, que va ser un altre corrent, perquè Alemanya no va patir tant la inestabilitat social com va patir Anglaterra per la revolució industrial, i Raiffeisen, dintre de les seves idees, va prendre les aventures de crear una cooperativa. Ell estava molt influït pel seu entorn social i el 1849 va donar la sortida del que són les cooperatives de crèdit. Estava veient les zones rurals que necessitaven finançar els socis per poder comprar bestiar o per poder comprar tots els seus serveis que tinguessin, ho va reduir a que fossin cooperatives de pocs socis, que fossin de la zona, el capital és una mica escàs perquè era l'excedent que tenien de les cooperatives, i llavors els beneficis eren pels socis, els administradors no cobraven res, i així es van convertir en el que coneixem ara com les Raiffeisen Banken a Alemanya. Aquestes cooperatives venen a ser les caixes rurals o les cooperatives de crèdit aquí, el similar que tenim ara aquí. Aquestes cooperatives, ara les Raiffeisen Banken, estan escampades ja per Suïssa, per Alemanya, per Àustria, i l'any 2015 van obrir una oficina a Andorra. Sembla ser que van a captar els clients del Banc Popular Andorrà, o sigui que estan traient una mica d'auge. A veure, la UNESCO les ha anomenat patrimoni immaterial de la humanitat a les cooperatives alemanyes perquè ho van fer. Això va ser el dia 2 de desembre de l'any 2016 a Addis Abeba, Etiopia. Llavors, després de fer un resum i un repàs per el que ha sigut el cooperativisme a Europa, us podria parlar una mica del cooperativisme català. Aquí a Catalunya el cooperativisme va arribar més tard i tanmateix durant el primer terç del segle XIX Catalunya patia bastant una depressió econòmica que va frenar molt el comerç industrial i també el comerç català. Es posen en marxa les primeres associacions d'obrers amb la finalitat d'aconseguir un ajut a nivell mutualista. S'organitzen funcions cooperatives, però que realment no era una cooperativa, sinó que tenien ja la seva idea. Llavors trobem unes formes així mixtes de sindicats obrer, de mutualitats, que neixen l'any 1840, i un exemple és la Societat de Teixidors de Mà, la Societat Mútua dels Obrers de la Indústria Cotonera, i també tenim la Societat de Teixidors de Cotó a Barcelona. Aquesta va ser la més gran perquè ocupava uns 200 socis i mantenia uns 700 treballadors entre persones organitzadores i també treballadors i que anaven a formar part d'ella. Com a economia de consum, com a cooperativa de consum, tenim l'Econòmica de Palafrugell
i també diu que se'n va crear una Berga l'any 1942. A l'any 1840 Barcelona es va fundar la cooperació. Com a cooperativa agrícola, la més antiga que tenim aquí a la zona és la Societat de Pagesos de Valls, que va néixer l'any 1888. Tot i que abans hi havia hagut ja altres tipus d'associacions, com ara les comunitats de regants i els altres, però aquí fins a l'any 1907, entre l'any 1935, les cooperatives no agafen la màxima expansió al nostre territori català. I llavors es van crear la Mancomunitat i la Llei dels Sindicats Agraris, que es va promulgar el 1906, i després l'Estat va promulgar la Llei de Cooperatives de l'any 31 i la Generalitat va aprovar la Llei de Bases de Cooperació de l'any 34. Si tenim en compte tot el moviment cooperatiu a Catalunya, us pot dir que l'any 2006 a Catalunya hi havia més de 11.000 cooperatives i que representaven un 6% del seu PIB de comptaixòs. Els estudiosos diuen que després de Catalunya, perquè hi havia molt de moviment industrial, es van ja escampar pels diferents parts del territori espanyol, com ara València, on també el cooperativisme ha tingut molta importància, Euskadi i cap a Galícia. Com estem aquí a Reus, i aquí a Reus tenim un exemple de cooperativisme, també una altra desapareguda, per desgràcia, està la nostra cooperativa comarcal. Suposo que també tots la recordareu. I llavors, doncs, bueno, també us puc fer una mica d'explicació sobre com va néixer la cooperativa comarcal, fruit de dos reusencs amb molta embranzida. Era cap allà a començaments del segle XX, quan l'economia aquí va tindre molta incidència a la ramadera, va tindre molt d'increment l'avicultura. Llavors, el senyor Ricard Banús i l'Esteban Margelí, l'any 1921, van fundar el que com coneix la Granja Banús. El senyor Banús havia anat a Argentina, havia fet una gran fortuna, es havia informat de com funcionaven les explotacions avícoles allà i a l'arribar aquí a Reus va voler muntar al passeig de la Boca de la Mina el que és la seva granja i el senyor Fortuny, que era el seu director. A partir d'aquí, l'any 33 es va crear el Sindicat dels Avicultors i va començar a tindre una autèntica expansió a l'avicultura cap a partir de l'any 45, que va ser quan es va començar a crear la Cooperativa Comarcal d'Avicultura, que va estar molt reforçada perquè la gent del camp, l'any 56, hi va haver aquí unes grans glaçades que va matar tot el que és el tema dels arbres. Llavors els pagesos es van trobar que no tenien collites. I llavors, com un altre recurs, tenien, com estava amb molta embranzida i estava pujant molt l'avicultura, molts van optar per muntar granges, el qual vol dir que et passejaves per Reus i a qualsevol masia trobaves galliners on estava tot ple de granges, inclús al centre de Reus. Per tant, aquí tenim que Reus va ser el centre de l'avicultura i l'any 1960 la Cooperativa Comarcal d'Avicultura va crear la seva secció de crèdit per donar també les primers empentes als seus productors i va començar a muntar la fàbrica de pinsos, ous, pollastres, porcs a tot el Baix Camp. Aquesta cooperativa va ser molt important i no estava només encarada al que és a la gent de Reus, sinó que tenien com a socis gent del Maestrat, gent de la Franja, gent d'un munt de poblacions de tots els nostres voltants. Cap a l'any 89, la secció avícola i la porcina de la Unió Agrària la va comprar la cooperativa comarcal. Aquí a Reus també teníem la Unió de Cooperatives, bueno, i encara tenim, aquesta funciona, i llavors la Unió havia creat un apartat d'avicultura i com va veure que li creixia ho va traspassar a la cooperativa comarcal, el que a ell li va donar doncs, una altra forta embranzida. Tot i amb això, quan arribem a l'any 93, va presentar una suspensió de pagaments, el 94 i el 98 va ser comprada per la nova Romassa i posteriorment pel Crusat Carns i realment ara actualment està a la Guixona i la comarcal també es va acabar. La que sí que tenim i que segueix vigent és la Unió Agrària de Cooperatives, que actualment es diu Unió Cooperació Alimentària, que és la continuació de les cooperatives de la província de Tarragona, que es va crear l'any 1942, tot amb un gran esdeveniment que va ser el Teatre Fortuny de Reus. La diapositiva anterior sí. I aquesta, sí. I aquesta, el Teatre Fortuny tot ple, i aquí va ser quan es va crear el 26 d'octubre la Unió de Cooperatives del Camp de la província de Tarragona, que es va anomenar UTECO. Va ser promoguda
pel nou règim franquista per desmuntar totes les reformes agràries aprovades per la República Espanyola abans de la Guerra Civil. Aquesta cooperativa va començar també amb molt bona embranzida. L'any 45 ens va instal·lar al carrer Tívoli, a prop de l'estació de Reus, i després ja es va ampliar més, es va començar a construir a la Roureda, al camí de Tarragona, una primera planta embotelladora de vi, i després d'aquí també se li van comprar unes instal·lacions a la Raval Sant Pere, on es feia la classificació i la selecció del fruit. L'any 63, la UTECO es va constituir com a Unió Agrària Cooperativa, com una cooperativa que iniciava un procés d'apropament a les cooperatives i als pagesos amb l'objectiu de col·laborar estretament amb ells per millorar el procés de transformació, modernització i professionalitzar-los. Aquest any també comença la fàbrica de pinsos de la Roureda, que es va inaugurar l'any 66. Després de diferents compres de terreny i de diverses explotacions agrícoles, també va tindre uns magatzems a Barcelona, es va traslladar a un polígon al Mas de les Ànimes i actualment té unes instal·lacions que embotella vins i olis a Vilallonga del Camp, on d'allí hi ha l'oli a dojo i també aplica envelliment de vins i una masia dedicada a l'atenció als clients. L'any 2008, la Unió Agrària de Cooperativa es va fusionar amb la cooperativa Fare i també ha aconseguit un augment de concentració de fruita seca de les comarques de Tarragona i també va incorporar la dolça de la zona del Vinebre. L'any 2009 s'engega un procés de renovació, de canvi d'imatge corporatiu i un canvi de logotip i de denominació social, que es diu ara Unió Corporació Alimentària SCL. I a partir d'aquí, la Unió Agrària Cooperativa també va tindre l'any 1962 la seva part de crèdit, que era la Caixa Rural, que l'any 86 ho va traspassar a la Caja Madrid i després es van convertir en les Caixes Rurals, que és el que després es va quedar la Caixa Tarragona. Al llarg d'aquesta història, la Unió de Cooperatives ha tingut uns grans reconeixements per la Generalitat de Catalunya, per la Federació de Cooperatives Agrícoles. Precisament el 2013 se li va donar el Premi a la Innovació Tecnològica i el 2012 a la Innovació. Actualment les cooperatives es llegeixen per la Llei de Cooperatives de Catalunya, promulgada el juliol del 2015, i també per la legislació espanyola, la llei del 26 de juny de l'any 2016. I a partir d'aquí, pues, això és el resum de la història que jo us puc fer del cooperativisme. Ara què? Hi ha l'altre diapositiu. L'altra diapositiva? No, és que ara no sé qui ho sap. No n'hi ha més. Jo ja ho faig. Ha baixat un altre arxiu no, abans. No, hi ha un altre arxiu aquí. I si no... És aquest? Què hi posa? Ha baixat un altre arxiu. Un PDF ha baixat. A veure, posa el 2. Continua, tira avall. Sí. És aquest? Sí, sí. Bé, bueno, el Joan ara us explicarà el nostre projecte, el motiu pel qual... Perdó. Sí, bueno. Bona nit i gràcies per venir. Com tantes vegades sempre diem en aquests actes, no? Gràcies, gràcies per la vostra presència. Poses la segona diapositiva? Maria Àngels. No, més amunt, més amunt, més amunt. Aquí, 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 aquí. Jo vaig néixer a la Masó, tot i que hi vaig viure molt pocs anys, després vaig anar a viure a Valls, fill de pagesos, i venint aquí a Reus, jo us demano que em permeteu recordar els orígens personals i familiars de casa meva, del meu pare, que era soci, el soci 1440 de la cooperativa avícola comarcal de Reus. Jo des de que tinc ús de raó recordo el meu pare amb un dietari que prenia, feia notes i tal dels ous, la granja, etc. de treballar... Tinc aquest? Ah, bé. Te la paro, aquest. Ara. Ara se sent bé? Ah, vinga, perdó. Aleshores, una cosa des de la perspectiva personal. Jo diria, i és una idea absolutament empírica,
Els pagesos de l'Avellana, gràcies a la cooperativa, o sigui, gràcies a la cooperativa avícola, van poder millorar els seus ingressos segurament al 100% en relativament pocs anys, canviant o incorporant la... Essencialment era la gallina ponedora d'ous, però també hi havia gent que es dedicava al pollastre. I jo podria dir que van millorar un 100% els ingressos relativament en pocs anys en aquella etapa d'entre els 55 i els anys 60. I precisament no podien venir a Reus sense recordar les instal·lacions de la cooperativa avícola que jo hi havia estat de petit. Una altra, Maria Àngels? Aquí hem estat comentant, a veure, com fem la síntesi? Hem estat comentant d'una crisi devastadora, que hi ha qui en diu gran recessió i també n'hi podríem dir grandíssima estafa. Estem parlant de que han desaparegut les nostres, si mirem tot Catalunya, no, evidentment, 9 caixes d'estalvi que han desaparegut totalment, més la caixa de pensions que s'ha girat en el que era la seva orientació, tot i que sobre el paper no ha desaparegut. Aleshores, aquí ara tocaria fer una mica la síntesi en el sentit de que estàvem parlant d'una crisi que s'ho han portat tot per diferents motius, de unes entitats o un teixit financer que ha desaparegut miserablement del panorama econòmic del país. Aleshores, la idea de que les caixes d'estalvi no es pot tornar a crear una caixa d'estalvi, això ho comentaríem si de cas una mica més endavant, però ens podem aferrar a la tradició cooperativa i també podem dir clarament que tenim bones notícies en el sentit, i això és el bo que jo us voldria dir. Nosaltres aquí avui, independentment de la situació política a Catalunya, com vagi, com camini, etc., amb les eines que tenim amb la normativa actual i com estan les coses, depenent estrictament de Catalunya i de la població de Catalunya, ens podem tornar a construir una entitat financera amb la forma de cooperativa de crèdit i evidentment hem d'assumir que en certa manera ens tocarà molt tornar a inventar la roda, perquè clar, vull dir, hem de tornar a començar. Però la gran sort és de que dependrà estrictament de la població de Catalunya i dels polítics. Quan parlem en aquest projecte que us expliquem d'una cooperativa de crèdit, tenim un immens avantatge contra les caixes d'estalvi. Una cooperativa de crèdit és una entitat on s'ajunta cada persona sòcia amb un vot de manera igualitària, amb una assemblea general o amb les diferents assemblees comarcals, locals, etc. I és de veritat una entitat 100% democràtica perquè té un òrgan rector que és una assemblea. Un altre, Maria Àngels. Per anar ràpid, el 2014 la idea va començar registrant un domini, era caixacatalana.cat, però va ser una idea més d'informàtic que d'altra cosa. A partir de registrar el domini vam començar a enviar algunes cartes amb alguns professors d'economia. Una de les primeres va ser la Maria Àngels, que ens va contestar. El guardem, aquell email el guardo. Està guardat, I d'allí comencem a tenir respostes de que sí, o sigui, la idea era, tenim registrat el domini caixacatalana.cat perquè ningú el matxaqui, perquè ningú el xafi. Què es pot fer per tornar a tenir una caixa d'estalvis? La primera idea, des de l'absoluta desconeixement,
era a veure què es podia fer. La situació ja va canviar quan es posa en contacte amb nosaltres el professor Joan Ramon Sanxís, de la Universitat de València, que és un veritable expert en comparativisme a tot Espanya. Ell es va interessar moltíssim pel tema, ens va trucar, etc. I ell ens va centrar el projecte ja en la realitat de la seva experiència. El tema era, és impossible tornar a tenir una caixa d'estalvis, estan literalment prohibides, ja no és un tema de que necessitaries molts diners, però en canvi teniu un camí al vostre abast. Cooperativa de crèdit, vol dir una persona un vot, cooperativa de treball en la fase final de l'entitat, vol dir que els mateixos empleats en són socis, després això ho podem comentar en algun moment, cooperativa de segon grau, que vol dir que és una cooperativa que agrupa altres cooperatives que hi participen. Aquesta va ser ja la definició del projecte i a partir d'aquí es va crear una associació. D'aquí hi ha dos membres. Aquí, com a mínim, hi ha dues persones més, la Maria Àngels i el Daniel Pollo, que estaven a les primeríssimes trobades heroiques d'aquella època, que és l'associació que es diu Associació per la Nova Caixa Catalana Cooperativa de Crèdit, que és, diguem-ne, la guardiana de les essències mentre anem fent el recorregut. Una altra, Maria Àngels? Aquesta és la número 5? Una idea de, o sigui, una idea de, diguéssim, modular de tot el projecte era: nosaltres entenem que el primer problema que té Catalunya avui dia, en aquell moment, fa dos anys, i ara desgraciadament continua sent igual, és el problema de l'atur, i aleshores parlàvem de poder dedicar, centrar tota la feina de lo que es pogués anar fent essencialment amb la creació, millora de llocs de treball i, diguem-ne, fins al dia d'avui estem pensant en aquest tipus de manifest fundacional de posar l'estalvi dels catalans a treballar pel bé de Catalunya, repetint també aquell criteri de que hem de pensar primer en què l'essència de tot plegat són els socis. No és tant un tema de diners, un tema financer, sinó que és un tema de persones. Estem a les 6. Repetim aquí. No podem parlar avui a Europa de tornar a tenir cap caixa d'estalvi. A l'Estat espanyol n'hi ha dues, uns col·legues nostres que són la Caixa de Pollença, però que són veritables supervivents de la crisi, entitats molt petites que van fer molt bé les coses i no, diguéssim, el cop de destral de la crisi no els va afectar. Després en trobarem un amb un quadro. Caixa de Pollença, tenen 20 oficines a Mallorca, i Caixa d'Ontinyent, que estan a València. Un altre? Repetim el concepte. Una persona igual a un vot, que aquesta també és una gran diferència sobre el que van ser les caixes d'estalvis, que no deixaven de ser unes entitats amb uns grans nivells d'opacitat en l'administració, etc, etc, i no cal ara extendre's amb més detall. Nosaltres podem... Perdoneu, és que no tinc les notes ben posades aquí. Repetim el concepte medular. Una persona, un vot. Després, un criteri que podem també manifestar arran del que ens presentava el professor Sanxís des de la seva experiència, una escala salarial molt austera, que per exemple, amb un exemple que nosaltres seguim, que és la Caixa Popular de València, que és una petita cooperativa de crèdit de València, que tenen una escala salarial màxima, o sigui, entre el que menys cobra i el que més cobra, de 3,6 a 1.
Això és absolutament inconcebible a la banca tradicional que s'ha apoderat de tot el sistema. Mantenim el criteri oi dels principis del cooperativisme i després també pensant en l'espai que nosaltres tenim a Catalunya per a aquesta iniciativa, recordem, per exemple, que en el cas dels Raiffeisen Bank, que serien exactament el que nosaltres proposem, però allà té un altre nom, a Suïssa són el tercer banc amb una absoluta implantació a tot el territori pels particulars, microempreses, etc. A Àustria són el segon o el tercer banc en volum a tot el país i a Alemanya són igual, sumant-les totes, perquè són totes independents amb unes federacions, sumaran el 20 o el 30% de l'oferta bancària a Àustria. Aproximadament, estem parlant de que tant a Suïssa com a Alemanya com a Àustria, els Raiffeisen Bank, cooperatives de crèdit, el que aquí proposem, allà ve a ser el 20 o el 30% de l'oferta bancària, que és precisament el que aquí ha desaparegut si comptem les 9 caixes d'estalvis que hi havia a Catalunya, que més o menys eren el 20 o el 30%, que ara s'ho ha quedat i ens té a nosaltres com a clients captius Bilbao Biscaia, essencialment Bilbao Biscaia perquè se'n van portar tota una fila, el Banc de Sabadell que es van portar a la Caixa del Penedès, que també allà a Vilafranca i per aquelles comarques passen lo seu, la Laietana va quedar en Bankia i és una altra cosa, i queda el cas de la Caixa de Girona, que el va quedar absorbida per Caixa de Pensions. Una altra, Maria Àngels? Si parlem, ara ja entrem a aritmètica pròpiament, oi? Estem parlant de que dins del recorregut per arribar a tenir llicència bancària, que és la fase final completa de l'entitat, estem parlant d'una necessitat de 5 milions d'euros si parlem en euros. La gran notícia, la bona notícia, és de que no cal anar a demanar cap permís a Madrid. Podem anar directament al Banc Central Europeu de Frankfurt, evidentment amb una condició, amb un cert condicionant, però que gairebé és inexorable, de que hem d'anar de la mà d'algun soci europeu. Europeu vol dir que ha de ser a l'Europa de l'euro. És a dir, es necessita per tenir llicència bancària 5 milions d'euros de capital fundacional posats damunt de la taula. No parlem de subscrits, compromesos, tal, sinó tu els has de tenir amb bitllets damunt de la taula. Però, a part d'això, tu has de complir una quantitat de requeriments tècnics, blanqueig de capitals, una immensitat de requeriments que et demanarien un nivell d'inversió tècnica, etc., que et faria que et gastessis una gran part del capital, i això tampoc no seria honest en el moment en què li demanes als socis que hi entrin. El camí racional i prudent és: els catalans posem el capital, posem als socis l'energia i li demanem a una cooperativa ja existent, cooperativa de crèdit, ja existent a l'Europa de l'euro, que ens doni el know-how, la llicència i la força d'anar a trucar al Banc Central de Frankfurt quan nosaltres tenim una situació molt compromesa en aquest sentit. Aquí tenim la gran avantatge de que això ja hi ha una gent que ho ha fet abans que nosaltres, que són els bascos de Fiare, que van arreplegar una important quantitat de capital. Ells van arribar a arreplegar 2,5 milions d'euros, no van arribar al total, i es van associar amb la Banca Popolare Ètica di Padova, que és una entitat
extraordinària, petita, molt especialitzada, però molt reconeguda a Itàlia, i van crear FIARE, que és el braç a la península Ibèrica o a Espanya d'una multinacional entre Itàlia i Espanya. Ja estan començant a operar des de fa bastant de temps, tenen llicència, després ho acabarem de comentar, però ells es mantenen en un espai d'operativa molt, molt especialitzat en entitats socials sense afany de lucre, etc. Són una cosa molt diferent del que nosaltres volem ser. Una altra, Maria Àngels? Si ara parlem de persones, nosaltres en algun moment vam definir la idea de que tenint internet, tenint la mobilització de la població de Catalunya, en algun moment es va pensar en demanar 100 euros com a capital pels particulars, 300 euros per empreses, cooperatives, entitats, petits ajuntaments, etc., com a capital. En principi, aquest és el criteri que nosaltres estem seguint, que ja hem començat, tot i que diguéssim ara estem en un impàs administratiu, però és la idea de que la nostra força, i la nostra força també més enllà del capital, ha de ser la gent, en el sentit de que en el moment en què se li demana una col·laboració, una associació amb una entitat ja existent, nosaltres si els hi podem dir que tenim 50.000 socis, no és fàcil, però impossible tampoc ho ha de ser, vol dir que tindrem realment una força per poder negociar, perquè una massa de 50.000 persones ja comença a tenir una envergadura. La idea, anant ràpid, seria a veure si poguéssim, amb un escenari optimista, si poguéssim cap a l'any 2020 poder tenir la massa de 50.000 socis entre tot Catalunya, 50.000, i si comptem el que siguin aportacions d'empreses han de ser uns quants menys, però és una quantitat important en qualsevol cas. Aleshores, a partir de... Perdó. Espera't un moment. Aleshores, nosaltres ara, en una primera fase com cooperativa de serveis financers, podrem intentar ja cap a l'any 2018 iniciar un circuit de manera provisional de captació d'estalvi entre els socis. Se'n reserva un 20% i podem ja començar a donar crèdits i precisament ja engeguem la màquina, que era això que comentava la Maria Àngels. Tocarà fer les explicacions comarca per comarca, etc., sobre el projecte i informar gremis professionals, associacions, etc. I també que tenim, en certa manera ja ho tenim prefigurat, toca fer una aliança de 3-4 iniciatives com la nostra d'entitats pendents de llicència, perquè tenim la idea de que quan anem al Banc Central de Frankfurt intentaríem cap a l'any 2020 anar-hi una gent de Bèlgica que estan francament més avançats que nosaltres, una gent de Croàcia, segurament una gent de Portugal que han constituït ara una cooperativa de serveis financers al mes de novembre i podria ser una iniciativa de Grècia també. La idea seria poder fer una entitat de més d'un país, que tampoc no seria una multinacional, perquè en el cas del món cooperatiu s'està parlant de que cada un ha de posar el capital al seu país i unir forces, però no estem parlant de la multinacional clàssica, diguem-ne, de tota la vida. Una altra? Nosaltres ara comencem, jo calculo o esperem, però ara estem pendents d'un tràmit darrer que hem tingut per registrar els estatuts
de la primera entitat que s'ha creat, que és la Cooperativa Catalana de Serveis Financers. Nosaltres esperem poder començar de manera formal la captació de socis cap al mes de març-abril, que estem parlant d'aquests 100 euros d'aportació, i aleshores aquí ve una discussió que és com li demanem ara al soci que ens posi 100 euros al capital fundacional, entenent que nosaltres hem d'esperar 2-3 anys a poder tenir la llicència bancària, tens unes despeses, has de fer uns estudis, t'has de bellugar, etcètera, etcètera, i aleshores en la mateixa assemblea fundacional es va parlar d'una quota de suport que per la quantitat que fixem, diguéssim, ja donem a entendre de com es va gestar aquesta idea. Això vol dir en el fons que el soci que li demanem ara, li demanarem el mes de març-abril, quan estem ja constituïts formalment, li demanarem els 100 euros, però també li demanarem una mica més com a suport i precisament com a garantia de que aquests 100 euros no s'hagin de gastar, de bestreure per poder arribar al final i que arribis al final i diguis ara no tenim els 5 milions d'euros de capital perquè ens hem hagut de gastar una quantitat per arribar-hi. Una altra. A mi personalment m'ho van dir en alguna conversa que, o sigui, nosaltres hem iniciat ja converses amb una cooperativa de crèdit europea i m'ho van dir fins a l'extenuació amb una primera conversa que vam tenir molt preliminar. Em van dir, senyor Oliver, això és un tema de confiança, no és un tema tant de diners que també, però és un tema de confiança entre persones, entre projectes, entre iniciatives, etc. I aquí en aquest cas també estem parlant d'entre els catalans i entitats d'altres països d'Europa, i que ho podem resumir amb això, de que ens toca fer una xarxa de confiança amb 50.000 persones. Canvia. Aquí tenim una mica el repàs de lo que tenim. Això seria... Perdó, és que jo aquí m'he de posar mirant a la pantalla. No, és igual. Aquí tenim el panorama de lo que és estrictament banca ètica. Aquí hi ha diferents conceptes que moltes vegades es poden solapar, lo que és banca ètica, lo que són banca de proximitat, etc. Potser inclús ni els coneixeu, però són una gent extraordinària, els amics de Coop 57, que van néixer a l'any 1995 arran de la fallida de l'editorial Bruguera. 57 persones van sortir d'allí i amb una indemnització que els hi va arribar al final d'un judici van dir què fem, i van començar una entitat que és extraordinària amb la seva forma de treballar. Ells tenen uns 13 milions d'euros de capital, no tenen intenció de caminar cap cooperativa de crèdit, o sigui, d'augmentar estructura per tenir llicència bancària, treballen per tota Espanya amb grups de cooperatives a l'Aragó, Andalusia, Madrid, etc., País Basc, i diguem-ne que ells han arribat a un punt d'equilibri. A més, ells es mantenen en un món estrictament de què financen entitats del tercer sector, cooperatives, etc., però deixen a fora completament el món de l'empresa, etc., etc. FIARE. Precisament FIARE era aquests que us havia comentat, que és una fusió de la Banca Popular Ètica di Pàdova amb una iniciativa nascuda al País Basc, que va néixer per Càritas del País Basc. FIARE, per exemple, FIARE deixa crèdits, anem a baixar per exemple el detall, a entitats socials com a MUs, Boy Scouts, entitats patrocinades, avalades per l'Església,
ells en principi es mantenen en un espai de banca ètica que no es posarà tant a treballar en principi amb el que és una empresa normal i corrent de les de tota la vida, per dir-ho així. Perquè es feu una idea, però, de l'envergadura del que estem parlant, Fiare té, entre Itàlia i Espanya, té 40.000 socis avui, i a Itàlia ja té molts anys de recorregut. Per exemple, Fiare ha deixat ara 2,4 milions d'euros a l'Ajuntament de Barcelona i en va deixar 9 milions a l'Ajuntament de Sant Sebastià. Però aquesta no seria la idea nostra, perquè nosaltres no plantegem aquesta idea de posem l'estalvi dels catalans a treballar pel bé de Catalunya per agafar diners de la bona gent i deixar-los en una gran entitat. Aquesta no seria la nostra idea, no? Tenim, Oiko Credit és una multinacional d'origen holandès, realment és més una ONG que un banc. Ells capten diners del primer món i els canalitzen a microcrèdits que només els donen al tercer món. És una altra cosa, tot i que són entitat financera, ètica, etc. Caixa d'Enginyers, bé, és cooperativa de crèdit, bé, del Col·legi Oficial d'Enginyers Tècnics de Catalunya, primer només treballava pels enginyers, i és una entitat que treballa a tota Espanya i es manté en un espai, diguem-ne, que també podríem dir que ja han arribat a un cert punt d'equilibri amb el que és la seva estructura. Tenim Triodos Bank, és una multinacional holandesa extraordinària, començada als anys 80. Es basen molt en el concepte de controlar que els diners, les inversions que fan, no vagin en temes d'armament, en temes poc ètics, etc. Tenen algun contra o alguna objecció que se'ls hi pugui dir perquè venen d'una idea filosòfica d'un tal Steiner de l'antroposofia, etc. Però, a veure, en qualsevol cas tenen una bona implantació, almenys el que és a Barcelona. Nosaltres tenim a Catalunya una oficina de Laboral Cucha que és soci nostre en l'itinerari, una oficina a Barcelona. Laboral Cucha és l'entitat financera creada, patrocinada i propietat dels socis de les cooperatives Mondragón, que eren allò de Fagor, Eroski, Orbea, els ascensors Orona, etc. I tenen una oficina a Barcelona. I finalment, vosaltres aquí a Reus teniu una oficina de la Caixa de Guissona, que té 5 oficines a tot Catalunya. Una altra? Aquí ara anem a el que seria el camí... A veure, ja no m'allargo gaire més, que ja estem avançant. A veure, jo us he comentat que nosaltres hem iniciat unes converses que ara són discretes i no podem dir el nom, amb una entitat europea que ja existeix, que ens faria de germà gran. Aquesta entitat ens diu, a vosaltres us toca fer un recorregut enorme, teniu tota la feina per davant, però ja us podem convidar a que vingueu a la trobada anual de la Federació Europea de Banca Ètica i Alternativa, que és una de les, perquè n'hi ha una altra, hi ha la Bank in Values, a Holanda, que és una federació d'entitats patrocinada per Triodos Bank. Aquesta està la FEBEA, Federació Europea de Banca Ètica i Alternativa, té seu a Brussel·les i està essencialment patrocinada per Crèdit Cooperatiu, 120 anys d'història, i Fiare, a Itàlia, deu tenir uns 30-40 anys d'antiguitat, Fiare. Aleshores, hi ha un seguit d'entitats menors aquí, però a nosaltres ja ens han convidat. El mes de maig estem convidats a Varsovia a l'assemblea anual.
a explicar el projecte de Catalunya i, per exemple, perquè us feu una idea, per poder entrar en aquesta federació, t'han d'avalar dues entitats. Ja tenim un primer principi d'aval, que és la Caixa de Colònia Pollença, que precisament un soci nostre és mallorquí, professor a la Universitat de Vic, i el seu avi va ser membre del Consell Rector de Caixa de Pollença, ja hi estem en contacte. Aquí hi ha unes entitats menors, però que estarien entre aquest tipus d'espai, entre el criteri de crèdit cooperatiu, que seria més banc de cooperatives de treball, cooperatives de consum, i FIARE, que seria més banca ètica alternativa, molt a fora del circuit comercial. Banca alternativa suïssa, té 17 anys d'antiguitat, 5.000 socis, ecològica, social, etc. Ecobanken de Suècia, molt radical, com són els escandinaus. Cultura Sparbank de Noruega, creat el 1986. Mercur, un banc cooperatiu de Dinamarca. N'hi ha algun més, però essencialment amb aquesta federació hi han els dos pilars bàsics, que serien entre FIARE i crèdit cooperatiu. Un altre? Aquí volíem comentar un concepte que hem de tenir en compte, també prenent una mica la idea del que deia la Maria Àngels al començament, el concepte del too big to fail, TBTF. Jo conec una persona que és experta en aquests temes a Düsseldorf. Too big to fail vol dir que és, el concepte és massa gran per poder caure. Això vol dir que quan fa figa, que quan va malament, que quan l'han administrat malament, és el govern, amb els diners de la gent, la que ha d'aguantar les pífies de lo que han fet els de dalt. I això nosaltres ens hi hem trobat. I per exemple, Alemanya ho estan patint amb el Deutsche Bank, que és una veritable estafa. Realment, el too big to fail també li podríem donar la volta i podríem dir que si un banc és massa gran per poder caure, també ha de ser massa gran per poder existir. És a dir, que no s'hauria de permetre que hi haguessin entitats que tinguessin més força que els governs que se suposava que l'havien de controlar, oi? En aquest cas, i ara a Catalunya i també, perdó, a Reus, i també tenint en compte la tradició de comerç petita indústria de Reus. Ara no esmentarem les connotacions de la Caixa de Pensions amb una abnegada treballadora que anava, com cada mañana, con su traje, chaqueta, a complir con sus deberes profesionales, etc. No cal recordar-ho. Però podem comentar tres coses. Primera, Banc de Sabadell. El senyor Oliu, notícia del dissabte, no aquest, l'anterior al País, el senyor Oliu, net o besnet del fundador del Banc de Sabadell, ingressa per la seva feina 2,6 milions d'euros l'any, 216.000 euros cada mes. I estem parlant d'un senyor que és un accionista o el més gran, per tant no és que sigui la seva capacitat de treball extraordinària, sinó que és un que està allí perquè va caure allí, que dels 2 euros de comissió que ens cobra cada un quan anem a fer un ingrés, etc., que ja prou que ho heu patit, ell cobra 216.000 euros al mes, a part del que sigui el dividendo de les accions que ell tingui pel fet que té un patrimoni. Això és una cosa. Després, la Caixa. Una persona tan sospitosa de ser anticapitalista com el periodista Josep Maria Ureta, que escriu a La Vanguardia, vull dir, a veure, l'Ureta de La Vanguardia. Jo recordo, ja des de fa anys, que havia comentat, no sé si amb el Bassas o amb el Manuel Fuentes, a Catalunya Ràdio, que ell s'havia trobat a l'Assemblea General de la Caixa de Pensions com a periodista acreditat de La Vanguardia, preguntant a l'Assemblea quan cobraven
cada un dels membres del Consell d'Administració de la Caixa, rebent la resposta a un senyor que venia de La Vanguardia, literal, qui es pensa que és vostè per fer aquesta pregunta aquí? I això ho deia el periodista Josep Maria Ureta de La Vanguardia. A part d'això, ara imagineu una cosa que no és un deliri o una amenaça. Fa molt de temps que s'està parlant de la possibilitat de que es fusionessin la Caixa de Pensions i el Banc de Sabadell. I vist el que hem arribat a veure, que no ens pensàvem mai que arribaríem a veure, no és una idea impossible precisament. Si ens imaginem l'escenari, sobretot per la gent de Reus que ve tant del comerç, de la petita empresa, etc., fusió del Banc de Sabadell Caixa de Pensions significa els accionistes incrementen un 50% el valor de les seves accions, accionistes de la Caixa, accionistes del Sabadell. Els alts directius incrementen un 100% les seves remuneracions, o sigui, en comptes de 216, 432 milions d'euros. 432.000 euros cada mes, però 30% de la plantilla se'n va al carrer, 30-40% de les oficines se'n van al carrer, 50% dels proveïdors, dels contractes, etc., etc., que ara reparteixen d'empreses de subministre, etc., queden a fora. I imagineu, pels que esteu al món de la petita empresa, el que significaria que s'ajuntés la Caixa de Pensions i el Banc Sabadell. A part de que imagineu en quina situació quedaria un govern de la Generalitat on hi hagués una entitat financera de la magnitud de la suma de la Caixa de Pensions i del Banc Sabadell després de tot el que ha passat. I això que pot semblar una barbaritat tampoc no és precisament impossible de que arribi, a passar. Resumint, no sé si queda cap més diapositiva, em sembla que m'ha arribat al cap. Sí. Què significaria a Catalunya, tal com nosaltres ho entenem, una nova entitat? Poder tenir sobirania sobre els estalvis, que no és poc, vull dir, parlem de la bona gent, autònoms, etc., etc., poder tenir una altra porta on anar a trucar per un crèdit, una mica d'orgull de París, una mica d'orgull de país, perdó, i si ens poguéssim assemblar a països com Suïssa, doncs tampoc estaria tan malament, que prou falta que ens fa. L'altre, ja acabem, Què no hi ha d'haver? Aquí hi ha un tema que nosaltres encara no tenim el projecte lo suficientment treballat, definit, etc., i això encara és molt preliminar. Però de les coses que no hi han d'haver amb una entitat propera, evidentment és polítics, perquè si hi ha un senyor que és alcalde d'una població, és ell, amb el seu DNI, posa 100 euros i a l'assemblea aixeca el braç i prou, és ell. Si és un ajuntament, posa 300 euros i aixeca el braç algú que és aquella entitat. Obra social. En aquest sentit, aquest tema no està del tot ni definit i aquí el deixem encara una mica agafat per sobre. Però nosaltres entenem que l'obra social és un tema que ha de quedar, diguem-ne, per la història. L'obra social venia a ser una dádiva que queia d'una entitat, que hi havia un polític que posava la mà, per tant, etc. Si parlem d'una entitat que ha de ser 100% propietat dels socis, aquesta entitat que proposem ha de ser social des del dilluns a les 8 del matí fins al divendres, que tanca des de la primera operació fins a l'última, i no es concebeix el concepte que passi un polític a veure què li pot caure de lo seu i els sous. I em sembla que ja hem acabat o encara en queda una altra? Perdó, encara en queden dues. Va, ja acabem, ja acabem. Haureu sentit a dir que Facebook comença a fer operacions
bancàries, concretament transferències de diners. Aquí hi ha tot un soroll de noves entitats, tecnologies, etc. Facebook acaba d'obtenir llicència, em sembla que és a Bèlgica, ara es dediquen a fer transferències de diners i Google es diu que va aconseguir una llicència bancària a Irlanda. Però aquí ve la qüestió. Si algú es pensa que a Catalunya, amb els problemes que tenim, vindrà algun d'aquests a arreglar els problemes de Catalunya, doncs que s'esperi. I bueno, aquí ve una regla de tres, perquè evidentment això ho hem de fer amb les nostres forces. Diguem-ne, si nosaltres parlem de 50.000 socis, toca fer una regla de tres i toca, ara encara no, perquè encara no tenim el tema a punt per poder començar la captació de socis, ens falten això, uns 2-3 mesos per començar-ho a fer, però ens tocarà anar comarca per comarca, gremi professional per gremi professional, etc. i tocarà fer tota una feinada durant 3 anys per arribar a poder aplegar 50.000 socis. Que tampoc impossible del tot no ho és, evidentment fàcil no. I ara sí que em sembla que m'ha acabat i tinc aquí... Ja m'ha acabat. I tinc aquí el resum. El primer objectiu, però això ja estic, eh? El primer objectiu que nosaltres tenim en el moment, ara nosaltres estem pendents d'un tràmit administratiu a la Generalitat, una petita esmena a uns detalls menors als estatuts de la cooperativa, que és la Cooperativa Catalana de Serveis Financers, i a partir d'aquí, quan ho tinguem inscrit, nosaltres ens marcarem com a primer objectiu arribar a ser uns 1.000 socis, que ja ens donarà una raonable estructura. Evidentment, la quota patriòtica dels 17,14 € se li demana a tots els socis, però ens guardarem molt, molt amb gent que pugui tenir unes dificultats econòmiques o estudiants, etc., a exigir-los com a condició indispensable. A partir dels 1.000 socis podem ja començar a demanar una mica de captació d'estalvi i començar a iniciar el circuit de concessió d'uns primers crèdits. A partir d'uns 20.000 socis, aleshores ja podríem encarar amb tota la documentació sobre la taula, el tema de la llicència bancària a Frankfurt, etc, etc, i després ens quedaria al final, la part ja més tècnica d'ajustar paràmetres, traduir programes informàtics, protocols jurídics, etc, però bueno, això ja seria una part final que ja seria com una recta final que segurament seria raonablement més fàcil. La part més dura serà entre els primers 3-4.000 i els 25.000, quan encara estàs en una fase d'incertesa. No? Tenint llicència, evidentment, aquí ara ve l'altre problema i el tocar de peus a terra. Tenint llicència, es pot iniciar operacions, tot el que vulgueu, però s'ha de començar d'una manera molt humil, molt conservadora, amb una sola oficina a Barcelona. Es pot parlar de posar representants, agents, temes d'internet, telèfon, etc. Evidentment que això ja haurà avançat moltíssim en 3 anys, però no podem, o sigui, aquí vindrà el que se'n diu, allò que se'n diu en anglès, el new normal, que vol dir que les coses mai tornaran a ser com van ser, de que hi havia una oficina davant de l'altra, de que demanaves un crèdit per un comprat un pis i et donaven el pis, el cotxe, les vacances, etc. I ens toca també ser molt conscients i tocar molt de peus a terra de que el que nosaltres podrem tenir al final primer haurà de ser molt humil, molt limitat, i també que haurà de ser molt diferent del que hi ha hagut en aquests últims anys, sobretot en aquests últims anys fins al 2007, que allò era una bogeria. No? Bé, fins aquí arribem. Ja en tenim prou.